Avui tenim la presentació del llibre Antifeixistes, com es va combatre l'extrema dreta espanyola des dels anys 90, que és un llibre que ha fet el Miquel, periodista de Marea, del Salto Diario, que ha col·laborat amb La Directa i que té un bagatge de molts anys treballant i estudiant i escrivint sobre l'extrema dreta i els moviments socials. També ens acompanyarà avui l'Anna, que és una activista i militant de l'UCFR, i ens explicarà també una mica de com avui en dia s'està organitzant l'extrema dreta que ja ha passat a les institucions i com també s'està organitzant l'antifeixisme. Faig una mica d'introducció sobre el llibre Antifeixistes. El llibre de Miquel Ramos és un llibre necessari que ens explica una història que alguns vam viure, que vam viure ja fa uns quants anys, però que avui en dia també és present. El llibre, com l'ha escrit el Miquel, és un llibre escrit des de dins, que ens explica les històries de la mateixa gent, o sigui que és un llibre coral, és un llibre fet per la gent que va viure aquells anys i que va estar lluitant i organitzant-se mitjançant plataformes, mitjançant col·lectius i mitjançant tot tipus d'entitats per combatre el feixisme. El Miquel, jo seré sincer, encara no me l'he llegit perquè el vaig tenir a les mans, però el vaig tenir que vendre. Vull dir, soc sincer, no m'agrada enganyar ningú, però sí que m'he informat bastant del llibre i he parlat amb el Miquel. De fet, vam col·laborar una mica, surt algun apunt de Terrassa, li vaig passar alguna foto a última hora i realment crec que és un treball d'estudi i jo el considero com el llibre roig de l'antifeixisme nostre. Arranco. Jo vaig començar la militància als 90 i la primera vegada que vaig tenir una trobada amb un grup feixista va ser al carrer Sant Pere. Us poso un context perquè veieu la impunitat en què es movien l'extrema dreta a principis dels 90. Jo anava pel carrer Sant Pere, anava al local de Minyons i de cop i volta hi havia 5 nazis, es reunien al casino, un grup de nazis coneguts de Terrassa, i sense cap tipus de paraula i res, vaig rebre 2 hòsties. Aquella va ser la primera trobada amb el que seria l'extrema dreta a Terrassa. Aquells anys a Terrassa i a l'estat espanyol van començar a sortir grups caprapats, neonazis, que es van començar a organitzar i el que vivíem molt era molta impunitat. Era una impunitat que tenien al carrer i podien fer el que els donava la gana. En aquests anys no hi havia cap resposta, ni institucional ni ciutadana, i realment qui començava a organitzar-se era vist com una tribu o qui donava resposta. Aquí a la província de Barcelona tenien també molta moguda nazi, el que era els barris de Gràcia, que de vegades hi havíem anat. Gràcia era un camp de batalla amb les cases ocupades i de fet aquí, si no m'equivoco, el 91 o el 12 d'octubre va ser l'any que van baixar els nazis per Rambla, no? El 91? El 91 amb total impunitat per la Rambla de Barcelona, la Rambla de Canaletes, van poder baixar nazis sense cap tipus d'escorta policial, rebentant paradetes i tot el que es trobaven. A nivell de Terrassa sí que van començar el que eren els sectors alternatius, l'Anna ho va viure també, els sectors més alternatius van començar a rebre agressions. Aquells anys no teníem una organització, ni teníem el que tenim ara a les xarxes socials, ni ens podíem comunicar, i de tant en tant t'enteraves d'algú que li havien fotut una pallissa, algú que l'havien fotut a l'hospital. Recordo l'any 91 el Toni Carol, en pau descansi, el van apunyalar aquí al centre, una punyalada a la cama. I això sí que era un caldo de cultiu, no hi havia resposta de les entitats, dels col·lectius i la gent que estava organitzada als Ateneu, nosaltres estàvem a l'Ateneu Llibertari, vam començar a posar-nos en contacte amb la gent de Barcelona, la gent de l'Ateneu Llibertari de Gràcia i sobretot vam agafar de referent la gent de la Casa Ocupada de la Paz de Saragossa, que allà tenien la plataforma antifeixista de Saragossa i vam agafar aquest referent. I ja començàvem a treballar amb un tema d'organitzar una plataforma antifeixista.
No és fins al 93, que hi ha gent que, bueno, ja la gent se'n recorda, que és quan hi ha una agressió bastant bèstia, que a més eren uns amics de la nostra colla, tornant de marxa, un dissabte qualsevol, hi havia uns grups de nazis, van fer una emboscada i el Xavi i l'Alicia els van fotre una pallissa, el Xavi va acabar ingressat, li van fotre 2 punyalades i l'Alicia també va quedar contusionada. A partir d'aquest moment sí que ja comencem a veure que s'ha de donar resposta, que tenim un problema, que ningú ens fa cas i que hem de començar a mirar com es reacciona i quina resposta podem donar al carrer. Es convoca una assemblea i allà hi participa gent del casal independentista, nosaltres la gent de l'Ateneu Llibertari, gent de CJs, no me'n recordo, les ràdios lliures, participen bastant les ràdios lliures, i convoquem ja i organitzem la plataforma antifeixista. Aquí hi havia 2 sectors, un sector que utilitza la violència, un altre que no, un sector més polític, però hi havia un punt comú que era lluitar contra el feixisme. A partir d'aquí la plataforma antifeixista continua, fa treball, es comença ja a organitzar el tema de recopilar informació dels grups que operaven a Terrassa. Aquí a Terrassa hi havia els Lobos Grises. Els Lobos Grises era un grup, no sé si ho coneixeu, però és un grup d'extrema dreta de Turquia del 70. Aquí van agafar aquest mimetisme, no sé per què, però van agafar els Lobos Grises. Era un grup d'uns 18 caps-rapats, formats, grans, vull dir que tenien una tradició de neonazis i estaven bastant posats. De fet, aquests a l'any 90 o 91 van atacar un concert de Código Neurótico i Hòstia Puta, tallant la llum i tirant-li un còctel molotov a la gent. O sigui, estan organitzats. Passa el 91, 92, anem fent el treball a la plataforma, fins que també després ja convoquem una primera manifestació oberta, que és el juny del 94, que és la primera manifestació antifeixista que es fa a Terrassa, degut a unes agressions que ara no recordo bé, però va haver-hi unes agressions aquella primavera del 94 i es convoca la primera manifestació. El treball... Clar, nosaltres, l'antifeixisme era un eix més, però clar, nosaltres érem gent que proveníem dels moviments socials, érem gent que estava a les plataformes d'insubmisos, gent que estava a Catalunya Lliure, que estava a l'MDT, o sigui que l'antifeixisme era un eix més i a vegades no podíem donar la resposta que si volgués donar o que podíem donar, perquè teníem altres fronts oberts. En canvi, els nazis, ells tenien el monopoli de la violència. El seu objectiu era sortir el cap de setmana, buscar el típic guarro, l'indigent o el qui fos, per donar-li la pallissa i deixar-lo fet polvo. A partir d'aquí, ja el 94-95, es continua treballant, la plataforma té alguns alts i baixos, i després tenim l'any 95, que és el cas Elvira, que és una noia guineana, terrassenca, a Campalet, que va rebre una pallissa i la van deixar amb commoció cerebral. Aquí sí que comença ja a donar una resposta ciutadana i la gent comença a obrir els ulls. Perquè fins a aquell moment tot havia sigut un conflicte entre tribus, havia estat entre punquis i cabezas rapades, el diari ho agafava tot com unes reyertas i violència juvenil. A partir d'aquí la gent obre els ulls, la plataforma convoca a la manifestació, però de seguida hi ha l'Ajuntament, els regidors de turno, es fiquen al mig, ja aigualeixen la manifestació, aquí hi ha un senyor que també ha estat per aquí alguna vegada, ell ho sap, i a partir d'aquí aquesta manifestació queda com de seguida ja venen els polítics, es posen davant de la pancarta, però igualment la gent de la plataforma aquell dia va sortir i va anar a buscar nazis i va sortir uns enfrontaments guapos i va sortir als diaris el tema aquest de l'Elvira. Després la plataforma va anar treballant així accions directes, recopilació d'informació dels nazis, fins que arribem també Després també es van organitzar, això és veritat, grups autònoms. Aquests grups autònoms van crear els Antinazis Terrassa. Els Antinazis Terrassa es dedicaven a això, recopilar informació, on vivíem, matrícules de cotxes
i denunciar-los amb cartells, públicament, fer com un escarni públic d'on vivien aquests nazis. Per exemple, l'Alberto Roca va ser el que va apunyalar el Xavi, es feia com un escratxe a aquesta gent. I després es va constituir el BAT-CN. El BAT-CN era el Brazo Armado de Terrassa contra Nazis, que eren grups autònoms que s'havien organitzat en els bars de Can Anglada, majoritàriament formats per reteskins, punks, indepe, hi havia tota una amalgama de gent antifa. Aquests grups sí que van donar resposta i aquí va ser com la cosa es va començar a parar. Era el tema que la por canviï de bàndol. I després quan comença, també, clar, un apunt és que Terrassa també es va convertir en un lloc de pas del que era la ruta maquinera, i això va convertir que els caps de setmana es convertissin en una zona d'esquins, de maquineros, amb bronques a la Renfe, pallisses, armes blanques, tot tipus d'enfrontaments. Hi ha un canvi i no és per la plataforma antifeixista, però sí que hi ha un punt d'inflexió, ja que en la lluita antifeixista, que és quan es crea l'Assemblea d'Ocupes de Terrassa, que això dona una organització. El tenir espais i obrir-se i nosaltres passar a una ofensiva i el donar a conèixer, doncs nosaltres aquí crea una organització molt més forta. I aquí sí que és quan nosaltres fem un pas endavant i ells el fan enrere, però realment. A part, comencem a conèixer altres grups de barris, per exemple, uns hip-hoperos de Campalet, que eren molt antifes també, que també es trencava la cara amb els nazis del seu barri, que es deien la Red Ribbon. Hi havia una gent de Cantosell, que eren de la Pua, que també es trencava la cara amb els nazis dels seus barris. Teníem la gent de Sant Llorenç, que eren la Corporació Negativa, que també era així, rotllo Borroca i Jarraitxos, i que també donaven resposta als nazis. O sigui que aquí vam passar una ofensiva amb l'Assemblea d'Ocupes. També aquí ja es torna a reactivar la plataforma antifeixista, i aquí tenim el Josep Maria, que ell va ser un dels que va portar la plataforma antifeixista, que diríem de segona generació, que és a partir de l'any 98, 99, i aquí comença ja a donar un treball al carrer, un treball organitzatiu, un treball de denúncia de les agressions. Per posar una mica en context, la plataforma antifeixista tenia el telèfon de l'agredit i agredida. Teníem un telèfon, perquè amb el cúmul d'agressions hi havia targetes, el telèfon de l'agredit estava a llocs que tu podies, si hi havia qualsevol agressió, tenien assessorament legal, denúncies, i es presentaven com a acusació particular amb tots aquests temes. I després, aquests anys ja, com tots coneixem, comença el 98 amb els famosos 12 d'octubre, el 99 amb el 12 d'octubre de Sants, i aquí és quan és un altre punt d'inflexió a nivell nacional. Ja els feixistes són arraconats, són portats, i l'antifeixisme ja agafa les portades, es criminalitza, gent a la presó. I aquests van ser el que jo vaig viure als anys de plom. Després, el 2000, aquí han continuat agressions. Terrassa, amb aquesta lluita, els vam anar traient del carrer i els vam erradicar. Però sí que després els problemes van anar a Sabadell, a Castellà. Jo recordo molt el 2000, molts problemes a Castellà, 2004. Nosaltres no vam poder fer neteja, però les ciutats que no van poder fer aquest treball, en el 2000, 2005, van tenir aquests problemes. I tots aquests nazis ja sabem on estan ara, vull dir, els tenim vestits de verd, o de blau també, i el seu discurs s'ha institucionalitzat. Com a valoració, i acabo, van ser uns anys que realment nosaltres vam passar por, no era... Vam rebre pallisses, a mi em van trencar 2 vegades pals de billar a sobre, col·legues apallissats, ho sabem tots, ho vam passar, ens van amenaçar, vam rebre amenaces a casa, vull dir que van ser uns temps durs, com tu vas dir, els anys de plom, i realment van ser així. I vam fer el millor que vam poder, vam intentar treure'ls del carrer, en gran part ho vam aconseguir, però de les institucions
no ho vam aconseguir. Sí que ens sentíem sols, però bueno, vam fer teixit, vam fer amistat, vam fer solidaritat i vam fer lluitar. Moltes gràcies. I ara us parlarà l'Anna d'UCFR, una companya i gran. Merci, Jaume. Doncs també molt sorpresa per l'afluència d'avui, és algo especial a Terrassa, que tinguem tanta gent en un acte i doncs molt contenta i molt agraïda que ens hagueu convidat una mica per compartir aquestes lluites quotidianes que estem també tenint. En primer lloc, un reconeixement a aquest llibre, aquest llibre de 600 pàgines que és un recull, un treball molt meticulós, un treball molt interessant. Jo me l'he llegit pràcticament tot, algun capítol me l'he saltat, però pràcticament sí que me l'he acabat, on es denota una vida al darrere. O sigui, en Miquel ha passat una vida aquí darrere per redactar-nos cadascun d'aquests capítols. I això és el que es llegeix quan un ho va escoltant. I en aquesta vida, en aquesta lectura, el que també veiem és que té un enfoc molt encertat en quant a que la lluita antifeixista és una lluita que ha de venir des de molts fronts i des de molts fronts és des d'on ell ens la descriu, des del front activista, des del front del carrer, des del front de la investigació, des del front del periodisme, etc. I aquest enfoc per mi ha sigut molt interessant. Vull donar-te les gràcies. I el llibre me'l va descobrir la Pastora, que és la persona que ha fet el pròleg, i ja m'ho va dir, muy interesante, pero 600 páginas. Ana, léelo, pero con tiempo. Exacte. Des d'aquí també aquest anàlisi que ens ha fet en Bofill, que nosaltres li diem Bofill, això del... Doncs també és compartit, o sigui, vam passar por, ens van perseguir, sobretot Can Anglada era un lloc on hi anaves i tornaves en grup perquè si no et perseguien. I aquí també un record per al Tupé, per en Roig, per una colla de companys antifeixistes molt lluitadors i que ja no hi són. Tota la història que vas redactant de la música del País Basc d'aquells anys, de les caceres, dels skinheads, dels anys del punk, etc., han recorregut molta memòria meva també. I també els anys que vaig viure a Madrid, on el PP va començar a guanyar tots els districtes i tots els municipis i on feien les manifestacions que ens encerclaven. Aquell neofeixisme neocon del que parles i que efectivament a Madrid era encara molt més viscut que inclús aquí. I també un reconeixement a la tasca periodística, a la teva i de tots els companys que descrius, on s'ha combatut el feixisme moltes vegades, inclús donant-hi la vida. També un agraïment perquè hagis recollit aquesta lluita de Can Anglada, aquesta vivència que està poc recollida, i la col·laboració s'ha notat, i alhora també ja des del punt de vista d'UCFR la descripció que fas de tot el procés de com es va batallant per Plataforma per Catalunya també és molt interessant. Com és el feixisme avui? El feixisme avui no és ben bé com eren els anys 90, els feixistes sí que són els mateixos, es van reconvertint i resituant, però la lluita contra el feixisme d'avui, com tu dius, tenim moltes dificultats per delimitar-la, per què és l'antifeixisme avui en dia, a on arribem amb l'antifeixisme avui en dia? És molt complexa, perquè el feixisme en té moltes de cares en l'actualitat, es disfressa i per tant no podem tenir una sola estratègia per combatre'l i de fet això és el que estem intentant fer, combatre'l des de moltes perspectives, totes són vàlides i totes són benvingudes i des d'aquest punt de vista es crea unitat també, des del punt de vista que tots hi tenim cabuda en la lluita contra el feixisme i el racisme. Des del punt de vista judicial el feixisme avui és fort,
I en aquest punt de vista doncs, també hi ha institucions i hi ha organitzacions que es dediquen a combatre-la, però que és molt difícil combatre-la, perquè els jutges no són parcials, són imparcials i molta de l'extrema dreta està posada allà dintre. Aleshores, combatre-ho amb una institució que per se és una institució molt reaccionària, doncs és molt complicat. S'ha de fer, com ho fan, per exemple, els musulmans contra la islamofòbia, que es dediquen a impugnar tot el que poden, i com també estan fent molt els sindicats anglesos, però des d'aquí, com a UCCR, és un tema que més aviat ens va a la contra, o sigui, tenim molta gent imputada per delictes d'odi, justament, vull dir, perquè veieu com acabem donant la volta, o sigui, la nostra gran lluita en l'àmbit judicial és per defensar les companyes dels delictes d'odi que se'ls estan impugnant. Des del punt de vista institucional també ja tenim el feixisme avui, com Vox, i estem veient com estan entrant a les institucions. Per això és molt important, en aquest punt que Vox comença a entrar a les institucions, és molt important més que mai és la unitat, perquè sense la unitat és molt difícil combatre aquesta entrada, perquè han guanyat una part important del mainstream, del pensament, estan canviant, diguéssim, conceptes que nosaltres teníem molt arrelats, el tema del feminisme, LGTBI, estan posant moltes qüestions que nosaltres ja teníem com a assentades, les estan posant una altra vegada a debat i estan guanyant molt espai. Llavors, des d'aquest punt de vista, és important la unitat. I és important la unitat des del punt de vista també que hi ha molts moments en els que per qüestions de consens has de renunciar. Això no queda exclòs, o sigui, el fet que incorpores unitat, renuncies a coses, està clar. Però és important seguir amb aquest procés. Per exemple, en el Parlament s'han donat algunes... Hi ha hagut un acord en el qual no es contesta quan parla Vox, etc. I des d'aquest punt de vista, el que és important també, i això són coses que sí que fa UCCR, és apuntar. Apuntar Vox i apuntar no només en els temes estrella, que amb ells els agrada parlar, sinó en tots els altres temes, què és el que diuen i què és el que fan. I aquí, en les campanyes municipals, sobretot, és molt important el tenir-hi a tothom que pugui treballant i denunciant. Nosaltres, habitualment s'intenta treure alguns fulletos amb les últimes barbaritats que han dit per explicar, sobretot a la classe treballadora, què diuen, o sigui, què pensen. No només, perquè en els debats estratègics que a ells els agrada tenir, a vegades poden guanyar, poden inclús arribar a fer dubtar, però després hi ha una sèrie de qüestions sobre les pensions, sobre els drets socials, etc., que són complicadíssimes i s'han d'apuntar per poder-ho guanyar. Llavors, coses que nosaltres estem fent des de UCCR Terrassa, sobretot, seguim a l'Alicia, que és la coordinadora de Vox de Terrassa, les barbaritats que diu, intentem desmentir-les, inclús hem fet vídeos desmentint les coses que està dient sobre molts temes. També, diguéssim, unitat el que també treballa és amb l'antifeixisme i l'antiracisme, perquè pensem que d'alguna manera l'antiracisme també posa de peus a terra, posa l'antifeixisme en el dia a dia. I des d'aquesta perspectiva, per exemple, sí que hem estat treballant bastant a Can Anglada, perquè, com ja sabeu, s'han produït algunes agressions, sobretot després de la pandèmia, on hi va haver-hi una ofensiva policial que feia que hi haguessin detinguts cada dia, hi havia redades un parell de cops al dia, i llavors, des d'aquest punt de vista, hi va haver-hi un treball que va fer UCCR per tal de denunciar tota aquesta actuació policial, que també en el llibre, a gairebé tots els capítols, surt la policia. No com a aliada, sinó com a combatre. O sigui, que et va de moltíssimes maneres va posant la traveta en aquesta lluita antifeixista. En el cas de Terrassa, doncs, també.
també. En el cas de Can Anglada també vam tenir moltes dificultats, però estaven detenint i retenint les persones diàriament. A través d'una campanya es va lograr que no fos tan evident i que almenys haguessin d'anar amb una mica de compte. Des del punt de vista de la islamofòbia també és un concepte com molt important en aquests moments. O sigui, lluitar contra l'antifeixisme també és parlar d'islamofòbia, perquè el feixisme té un component islamòfob que també està guanyant el relat, inclús a vegades en sectors de l'esquerra. Els temes de vel, el tema de la campanya, per exemple, contra el Mohamed Said Badawi, que van lograr finalment deportar, doncs són temes que també són lluita contra el feixisme i el racisme, i que també estem portant. I ja per acabar, una mica el repte que tenim. El repte que tenim crec que és obvi, que és ampliar. O sigui, ampliar la lluita, ampliar les persones, ampliar el que estem fent i ampliar a la gent a la que convencem. Perquè l'antifeixisme, si puja Vox, perdem tots. S'ha d'anar als barris, s'ha de parlar amb la gent, s'ha d'apuntar tot el que està fent Vox. I per fer això, UCCR i totes les lluites antifeixistes necessiten gent. Vull dir que aquí us convidem, si voleu participar-hi. Venen les municipals d'aquí res, tenim un repte que és que no entrin al consistori. Sisplau, aquí un crit d'ajuda, sisplau. Gràcies. Bé, doncs molt agraït per la vostra assistència, molt agraït al Casal, molt agraït als meus companys i companyes de taula, al Jaume, que ja el vaig perseguir quan estava fent el llibre perquè fa uns fils meravellosos a Twitter i jo era un fan i quan li vaig dir que estava parlant d'això doncs va treure l'arxiu i a més he de dir que sembla que a banda de compartir experiències i situacions molt similars durant els anys 90, durant la nostra adolescència, bàsicament, també compartíem aquesta dèria per recopilar informació. És a dir, perquè el llibre arranca així. El llibre arranca quan a mi, amb 14 anys, se m'explica a classe que han matat a un xaval davant de companys de classe, que era el Guillem Agulló. És a dir, va entrar el professor i va dir, després de les festes de Pasqua, va dir, han matat a una persona que és de Burxassot, un xaval, i hi havia l'Anna, hi havia no sé qui que estaven amb ell, i es va explicar tota la història, i clar, això ens va marcar moltíssim a una generació que començava a descobrir el món. Amb 14 anys, imagineu, que te diuen, han matat a un col·lega, de 18 anys, com el Guillem. I això va marcar molt, no només a mi, a tota una generació, i no només al País Valencià, d'on vinc jo, sinó jo crec que va traspassar les fronteres del País Valencià perquè era directament l'assassinat d'un militant. Havien matat, és cert que abans havien matat a la Lucrecia Pérez, a Madrid, a la Sònia, aquí a Barcelona, però un militant antifeixista de la nostra edat, de la nostra colla, doncs no ho havíem viscut. Fou molt traumàtic. Per què? Doncs perquè nosaltres anàvem amb pintes igual que el Guillem i perquè tots vam pensar, podria haver sigut jo. Què vaig fer el dia següent de saber això? Doncs anar al bar, agafar el periòdic i retallar la notícia de l'assassinat de Guillem, que tinc el retall d'aquell dia, i és una mica també el que Jaume ha anat fent, recopilant informació, té un arxiu, jo també tinc un arxiu que és en part el que m'ha facilitat poder fer una crònica periodística també dels anys 90, perquè no està digitalitzat, a les hemeroteques hi ha molt poc, a les hemeroteques digitals, vull dir, només hi ha El País, El Mundo, hi ha molt poques, però, clar, la premsa, per exemple, valenciana, l'hemeroteca no és tan accessible com aquestes grans plataformes, però aquests arxius que fèiem uns quants militants i uns quants friquis com nosaltres que ens dedicàvem a recopilar tota aquesta informació, doncs ha servit per escriure aquest llibre amb l'ajut de nombroses persones que les estaré eternament agraïdes per haver-me obert els seus records, el seu cor, i haver tingut converses no només interessants, òbviament, sinó també molt humanes, perquè
quan reflexiones sobre fets que han passat fa 30 anys, amb persones que fa 30 anys que no en parlen, doncs és molt interessant aquest exercici, no? I parlar, i gent inclús que t'ha confessat, no? De dir, hòstia, és que no havia parlat d'això, és que això no ho havia contat, és que això ho havien contat en la barra del bar el dia següent, però no sé, va ser un exercici molt bonic. Per a mi va ser una experiència humana molt interessant. Per això dic que el llibre, jo poso el nom perquè jo el que he fet és ajuntar aquestes històries, però el llibre és un llibre col·lectiu, perquè tota aquesta gent és la que fa aquest llibre, no? I tampoc no és cap història oficial, perquè evidentment no hi ha un oficialisme dintre de cap moviment social, sinó que hi ha diferents veus que possiblement si hagués entrevistat altra gent m'haurien contat altres històries, no? O altres punts de vista, no? Però la gent que m'ho ha anat explicant i a la que jo he buscat arreu de l'estat espanyol, no? Doncs, m'ha anat contant una mica quina va ser la seva experiència en diferents escenaris, en diferents moments, quines decisions van prendre, per què, etc. I tot això és el que està recollit al llibre. Per això dic que és un llibre col·lectiu, que no és la història oficial i que jo, tot i signar el llibre, soc el que ha lligat totes aquestes històries amanit, és cert, de cròniques periodístiques, perquè a mi em semblava superinteressant veure què deien els mitjans de comunicació. Jo és que crec que aquest llibre no s'explica sense això, és a dir, no s'explica el context si no veus què deia la premsa, perquè, clar, jo puc contar aquí batalletes, però què pensava el 95% de la societat? El que llegia els periòdics, no? I els periòdics, aquí ho teniu, aquí hi ha cròniques dels anys 90 que té la marinera, que té la marinera. És a dir, n'hi ha algunes que se repeteixen i que continuen sent iguals, 30 anys després, però n'hi ha altres molt curioses, n'hi ha declaracions de polítics que ara estan en actiu, hi ha declaracions de la que era secretària d'Interior, d'Estat d'Interior, quan a Madrid, per exemple, hi ha una sèrie d'agressions brutals, no? I assassinats a meitat dels anys 90, i què proposa ella? No? Doncs ella proposa cursos de reinserció, de socialització i tallers, no? Per als neonazis, per a que deixaren de ser neonazis. No? Un tallercito ahí, no? I ja està, i se te passarà. No? Bueno, esta persona està en actiu, és ministra, és Margarita Robles. No? I està molt bé veure, perquè n'hi ha noms, no? que estaven abans i estan ara a la política. No? I és molt curiós, no? És molt curiós veure, per exemple, què deia el PSOE quan governava el PP a València, no? Hi havia agressions nazis, se denunciaven les agressions, què deia el PSOE quan estava en l'oposició i què deia i què feia el PSOE quan estava governant. No? És a dir, és molt curiós, no? veure aquestes hipocresies, no? Aquests canvis de discurs i aquests contextos. No? Jo ho he volgut documentar, he intentat prendre una mica de distància en la mesura en la que m'ha sigut possible, perquè és molt difícil. Jo ja al primer capítol ja explique que és un assumpte personal, no només pel tema del Guillem, que em va vindre de molt a prop, sinó perquè ha sigut una, no vull dir obsessió, però sí que ha sigut una dedicació, diguem, des que vaig començar a tindre consciència política, no? I social, i des que vaig començar a interessar-me per que hi havia coses que no anaven bé. No? I aquesta és una de les coses que no anaven bé. Efectivament, el Jaume ha fet una introducció dels anys 90 que podria ser la de Madrid, la de València, la de Saragossa, la de Sevilla, la de Màlaga, qualsevol. Perquè és una cosa que és flipant. És a dir, jo entrevistant a gent de diferents punts de l'Estat que no se coneixen entre ells, les històries són idèntiques. Colles de nazis que van de cacera, que matxaquen a persones de col·lectius vulnerabilitzats, a persones migrants, persones LGTBI, persones sense sostre, òbviament als guarros, que som nosaltres, no? És a dir, els que anàvem en pintes o a qualsevol. És que arriba un punt en què ja se senten tan impunes. De fet, n'hi ha un cas a Madrid, no? que a un xaval, un estudiant de dret, un tipus que possiblement d'un ambient conservador, el maten a punyalades perquè no ens dona un cigarro. És a dir, li van dir, no, ara cantes el cara al sol. I el tio va dir, què dices? Què dices? Pum, assassinat. No? És a dir, la violència era tan impune i tan constant i tan indiscriminada, no? que se'ls va anar una mica de les mans en aquest sentit. Per què? Dic això pues perquè l'Estat en cap moment va reconèixer que hi havia un problema amb l'extrema dreta. Primer, per què? Pues perquè aquí atacava, doncs això, a l'escòria de la societat, sense sostre, migrants, maricones, guarros, tal. Qui li preocupava això? A nosaltres ens preocupava, no? Però a l'Estat quin problema tenia amb això? Cap, no? La pel·lícula Taxi, l'heu vista, no? De Carlos Saura, dels anys 90, no? Els Limpia Madrid, no? Que era això, que s'organitzaven, anaven allà de casera,
prostitutes, persones LGTBI, que clar, no era com ara, no? Abans igual anaven a un parc allà a trobar-se de tal, que és el que a València, per exemple, es van trobar cadàvers de prostitutes i de migrants sense papers a les assèquies de les afores de València, i va haver tota una investigació que apuntava tot cap als nazis, no? Però mai es va poder demostrar, i tampoc ningú mai va reivindicar aquestes persones perquè eren persones sense papers, persones desemparades, és a dir, aquesta era la crueltat, la vilesa, no? I la basura, no? Que representa aquesta gent i la que ens va tocar viure i patir durant els anys 90. És cert que al principi del llibre faig una mena d'introducció, una introducció de 100 pàgines. Els capítols són curts, se llegeix relativament amb un bon ritme, està mal que ho diga jo, que sóc l'autor, però és cert que són capítols curts, però és cert que també volia situar on estava l'estat espanyol, que vam començar a entendre o interpretar nosaltres quan comencem a ser adolescents. Per què? Doncs perquè som una nova generació que no ha viscut la dictadura, que no ha viscut la transició, i hi ha qui se'ns ha explicat que el feixisme va morir en Franco. I quan nosaltres tenim 14 anys i ens diuen que han matat a un xaval de 18 per ser antifeixista, com fou el Guillem, que han matat una dona dominicana migrant sense sostre que es diu Lucrecia, a Tirs, a Madrid, que han matat a Sònia, una dona transexual que vivia al parc de la Ciutadella, a patades, no? Doncs dius, no, el feixisme no ha mort en Franco, òbviament que no. Però és cert que fou única i exclusivament la nostra generació, pràcticament, no dic sempre, però pràcticament fou la nostra generació, és a dir, xavals de 13, 14, 15, 18, 20 anys, els qui es van enfrontar a aquest problema. La generació anterior ja venia molt cremada d'haver combatut durant el franquisme i durant la transició, que van ser anys duríssims, i amb molts morts també, i amb molta violència, amb terrorisme d'estat, etc. I això s'ha de reconèixer, no és cap reproig, però és cert que es van veure una mica sols, que es van veure amb un panorama on nosaltres, des dels moviments socials, en què estàvem pensant? Doncs estàvem pensant en ocupar espais per fer activitats, en el tema de la insubmissió, en el tema de l'ecologisme, el tema que ens interessava. I aquesta gent, d'alguna manera, ens obligava a tindre un altre focus de treball, que era evitar que aquesta penya ens matara directament. És que sona dur, però és que és així. És a dir, evitar que aquesta penya ens matara a nosaltres i matara a altra gent. I si no van haver més morts, va ser gràcies a que hi va haver gent que es va plantar cara. Ojo, és a dir, que això... Ara es pot xutxar tot i es pot veure com una batallita de mira estos que se pegaven con estos. No, és a dir, quan Jaume ha dit vam aconseguir desplaçar-los, és a dir, i si no? I si no hagueren aconseguit desplaçar-los? Què hagués passat? Jo a València tinc clar el que hagués passat, i el que va passar, perquè jo he viscut a València Ciutat i València Ciutat fins fa 5-6 anys era territori comanche. I hem vist coses molt heavies. I possiblement fins a que no va començar a haver una sèrie d'enfrontaments amb aquesta gent, els mitjans de comunicació i les institucions van mirar cap a un altre costat. Com deia el Jaume, què van començar a dir quan va haver resposta? Tribus urbanes, los extremos, radicales de uno y otro signo, i tots els eufemismes que us podeu imaginar que continuen avui dia als mitjans de comunicació, però és quan l'Estat decideix abordar el tema, però no el tema del feixisme, sinó un tema d'ordre públic. És a dir, aquí hay una gente que se está pegando, y vamos a ver qué pasa aquí. Aquí hi havia una gent que portava 10 anys matant penya, saps? És a dir, aquí hi havia una gent que estava fotent països cada setmana, i quan algú els dona resposta, ara és quan tenim un problema. Això està absolutament documentat en els primers capítols fins als anys 2000, 2000 i pico, inclús més enllà, que és quan l'antifeixisme ja comença a agafar molta força, fins al punt ja que és l'extrema dreta qui ha de fer els actes protegida per la policia, qui ja comença a treure's les insígnies, ja per dissimular, ja no van tan descarats amb els símbols nazis, sinó que van molt discrets, es comencen ja a tallar una mica, hi ha barris on no van, ja inclús va gent i comença a anar als seus barris a dir què passa, estem aquí i tal. És aquest l'únic antifeixisme del que jo parlo al llibre? Òbviament no, ho ha explicat abans l'Anna, hi ha molts antifeixismes i ho comença a explicar des del principi. Agafa l'exemple, per exemple, de Xavier Vinader, un periodista que durant els anys 80 es dedica a investigar l'extrema dreta i les seves connexions amb l'Estat.
fins al punt en què acaba la presó. Acaba la presó, primer exiliat i després a la presó, per fer periodisme, per denunciar les trames feixistes vinculades a les forces i cossos de seguretat de l'Estat. No? I això li costa presó per fer periodisme, insistisc. No? Hi ha altres exemples, com per exemple fou a l'Enemigo Niagua, a Barcelona, que era un col·lectiu de gent que no feia acció directa al carrer, sinó que era gent que es dedicava a investigar. Es dedicava a investigar i a més que té una història molt curiosa, entrevistant al Miguel, a un d'ells mític, que explicava que tenia... Bueno, a l'Enemigo Niagua formava gent molt diversa, profes d'institut, currelars de tot tipus, i hi havia algú que currava a Correus, ¿vale? A Correus, al servei postal. No? I bé, no hi havia xarxes socials, no hi havia internet en els anys 90, però sabíem quins eren els apartats de correus de tots els nazis, perquè funcionaven per apartats de correus. Totes les organitzacions nazis tenien apartat de correus. Què feia l'Enemigo Niagua? Doncs trolejar. El que es diu avui dia trolejar, no? Que és xarxes socials, no? Pues ho van començar a fer ells via postal. No? Què vol dir això? Doncs el senyor Carter, o la persona que treballa a Correus, que se sabia tots els apartats de Correus dels grups nazis de Catalunya, no? Doncs agafava tota la correspondència, la portava als antifeixistes, fotocopiaven tot, analitzaven la informació i llavors començaven l'operació de troleig. Què era l'operació de troleig? Doncs creuar cartes. O posar cartes parlant mal d'algú en nom de l'altre, enviant un xec que anava a un, se l'enviaven a l'altre, aquell el cobrava, estos denunciaven... Bueno, la van liar fins al punt en què un dels líders de CEDADE, que era l'organització nazi més important d'Europa, des dels anys 70, i que tenia la seu aquí a Barcelona, al final va esbrinar que havien sigut ells, no? I els va escriure demanant-los per favor que pararen i que a veure si podien seure a fer un cafè i parlar perquè tenien un enemic comú que era el capitalisme. Evidentment el van engegar a la merda, no? És a dir, ni puto caso, no? Però bueno, aquest va ser el punt de troleig, no? I un punt un activisme antifeixista sense fotre ni una hòstia, i que va fer molt de mal, però moltíssim de mal al moviment d'extrema dreta dels anys 90. No? I aquestes històries es repeteixen al llarg dels anys, fins i tot fins avui també. No? És a dir, com hi ha gent que decideix participar al moviment antifeixista i busca la manera de participar-hi. No? De fet, el tema de la violència és un debat que està constantment, però no només a l'antifeixisme, jo crec que a tots els moviments socials i històricament, no? A totes les lluites polítiques, sindicals, és a dir, a tot arreu, no? En la política. No? I és un tema molt controvertit, no es pot dir sí o no, és a dir, n'hi ha moltes aristes, n'hi ha moltes coses que no és fàcil la resposta. Jo al llibre recull testimonis de gent que efectivament practicava l'acció directa i que reflexiona després. No? I gent que reconeix que ells no van participar en això, però que participaven d'altra manera i que hi havia una unitat d'acció. I que aquest debat estava, i clar, a mi m'ho han preguntat en totes les entrevistes, violència sí o violència? És a dir, no és una pregunta, és a dir, és una pregunta trampa. És a dir, i llegint el llibre us adonareu, no? És a dir, qui som nosaltres per a jutjar les decisions que es van prendre en un moment determinat, en un context determinat i davant d'una situació que se'ns escapa. És a dir, jo què he de dir jo del que es van decidir aquí a Terrassa als anys 90 quan li van fotre 4 punyalades a uns xavals. Si no has viscut això, és molt atrevit jutjar. No? Per tant, evidentment la violència és l'últim recurs, ha de ser sempre l'últim recurs i jo penso que mai ens ha caracteritzat la violència a ningú de nosaltres, no? Però jutjar jo penso que és molt atrevit, penso que el llibre és molt honest en aquest sentit, és a dir, no amague que hi ha hagut violència, però tampoc la romantitza, és a dir, tot el contrari, gent que ha estat en moviments antifeixistes de línia dura, no? Reflexiona sobre la violència i diu, hòstia, una persona, per exemple, que és del Sharp de Barcelona, dels anys 90, és a dir, dels anys duros, no? I que diu, tio, jo em vaig acostumar a un nivell de violència, de rebre hòsties, és a dir, jo no sé com no em van matar o no em van deixar molt malament. De fet, reflexiona també dient que efectivament va haver molta gent que va quedar tocada
per tota aquesta violència. No per la violència que exercia, sinó per la que rebia. És a dir, i com tot això afecta. No? I aquesta vessant humana, aquestes reflexions, per a mi són molt interessants, perquè són coneixements que van més enllà de l'èpica, no? De la batallita, no? I que a mi m'interessa molt també que aquestes coses se parlen, no? I se reflexionen, igual que la gent, per exemple, de Madrid, no? Pues quan hi ha tot el cas del Carlos Palomino i tot això, no? Doncs, es fa un pas endavant i s'aconsegueix treure els nazis del carrer a Madrid. És a dir, i va ser a base de molta dedicació i molta canya. I és així, és a dir, i en molts casos te n'adones que és una història que se repeteix a Saragossa, a València, a Madrid, a Barcelona, a Màlaga, és a dir, i a més contada per els seus protagonistes que no es coneixen entre ells, no? Que és la gràcia, no? Que dius, hòstia, vau viure el mateix, vau patir el mateix i vau prendre decisions molt similars, no? Cadascú amb el seu context, òbviament. No? Però el que vull dir és que el llibre no és un llibre de batalletes, n'hi ha moltes, òbviament, perquè és inevitable, no? I és inclús entretingut, no? Llegir com s'organitzava la gent, quina resposta donaven. És un llibre també ple de duresa, òbviament, perquè està travessat per crims d'odi. De fet, li dedico un capítol als crims d'odi perquè jo vaig fer un projecte amb el David Bou, que és periodista de La Directa, l'any 2015, que em vam actualitzar fa 3 anys, l'any 2020, que recull els crims d'odi, no? Els assassinats a l'estat espanyol per racisme, homofòbia, transfòbia, etc. No? I que no estaven comptabilitzats. En tenim, jo diria que arribem als 110 aproximadament, començant l'any 1990, és a dir, no contem la transició, que aquí hi ha uns quants més, però dels anys 90, doncs això, aproximadament 110. Molts d'ells sense cap més informació que un retall a la premsa de matan a puñaladas a un inmigrante tunecino en Valencia al que le gritaban Bin Laden mientras lo apuñalaban. ¿No? Això és real, no? Això és un dels casos. No? Tu, Bin Laden, apuñalaes i el maten. No? Però ni sabem com es diu, ni sabem si van jutjar els culpables, ni com va acabar. És a dir, mogollon d'aquests crims, com són persones en situació vulnerable, que ningú es preocupa per seguir el cas, ni tan sols els periodistes, perds la pista. No saps com ha acabat aquest cas. No? I això, evidentment, en els casos que sí que s'ha aconseguit documentar com acaba, doncs no acaba bé. Per què? Doncs perquè les penes són molt baixes, perquè de 5 imputats només condemnen a un i acaba fent treballs per a la comunitat per haver matat a algú, no? I coses d'aquestes, no? Coses que després això ho poses amb un espill, no? Amb com actuen, per exemple, amb els activistes antifeixistes, anarquistes, indepes i tal, i veus que van directes a preventiva i es tiren 1 any i mig a preventiva i després acaben absolts per falta de proves, dius, hòstia, quina diferència, no? Un nazi que m'ha apunyalat està al carrer a l'espera de judici, tranquil·lament. A Valladolid, per exemple, un dels casos, un xaval que està en un ateneu com este, va tirar el fem i quan surt, plas, apunyalades. I el tipo pues està tranquil·lament i se passeja per davant del casal esperant el judici i casualment era fill de policia, no? I després el judici, pues res, a un anyet de treball comunitari i poc més. No? És a dir, tot això està documentat, és a dir, no és coses que m'han contat i que... No, tot això està aquí, a premsa, ja he vist tot el que explique, ho he acreditat, és a dir, tinc sentències, tinc molta informació que no... És a dir, no anava a fer un informe aquí policial, no? De tota la història, però òbviament jo m'he documentat molt per a fer això i està tot ple d'enllaços on se pot documentar cadascuna de les coses que explique. No? Què vull dir amb tot això? Doncs que efectivament era una batalla molt xunga contra la gent, molt xunga. De fet, amb el projecte de Crims d'Odi va passar una cosa molt curiosa, i és que jo us convido a que entreu a veure la pàgina web, és com un Google Maps, ¿vale? On està el mapa de l'estat espanyol i tu vas entrant, hi ha una sèrie d'icones i tu vas entrant per buscant els casos, no? I ho pots trobar molt fàcil de consultar. No? I quan el vam llençar vaig rebre un correu un dia d'una persona per aquí, sembla que és del Maresme, i em va explicar que havia vist el projecte, que li havia agradat molt i que volia parlar d'un cas que no estava documentat, que de fet no se sabia, i que 30 anys després m'ho volia explicar. Vale? I era un xaval d'estètica heavy, dels anys 90, l'any 90, de fet, que estant de festa, em sembla que fou a Premià, doncs el van matar a punyalades, una colla de nazis. No? La notícia jo només vaig trobar l'esquela
i una notícia breu a La Vanguardia. A l'esquela deia que havia mort per accident, no? Però el xic que em va contactar em va dir, mira, és que la família, una família doncs, molt humil, conservadora i tal, no li va voler donar bombo al cas, no? Però nosaltres érem més amics. Nosaltres hem estat callats 30 anys amb això. I ja t'ho vull explicar. T'ho vull explicar ara per a que ho poses al projecte i expliques qui era aquesta persona. No? I, ostres, coses bèsties però boniques com esta, no? Que dius, hòstia, van eixint casos, no? van apareixent més casos, van explicant més casos. No? I he anat descobrint moltes històries que jo desconeixia, i això que jo era un friqui que retallava tot. És a dir, i he descobert coses, per exemple el cas del Santi, una persona d'allà de Madrid, no me'n recordarà el poble quin és, que estava repartint cartells contra els grups nazis que hi havia per la zona i li van fotre una pallissa i el van deixar en tetraplègic de la pallissa. No? I el Santi va estar durant molts anys intentant recuperar-se i fent rehabilitació i tal, era skater, ell feia skate, i al final va poder tornar una miqueta a provar i tal, però imagineu el que és, no? Viure amb això i a més viure doncs, incapacitat absolutament, no? O pràcticament, no? I, bueno, jo ho vaig descobrir doncs, quan el Santi es va suïcidar, fa un parell d'anys. No? I m'ho van explicar els seus amics, també, la gent de Madrid, i hòstia, i aquesta història doncs, em va colpir molt, no? Perquè m'ho explicava molta altra gent que jo entrevistava. És que hi ha moltes històries que no van acabar en mort, però que van acabar en una mort no física, sinó personal, no? És a dir, molta gent que va quedar molt tocada, no? I gent que va donar la cara, va donar la cara per nosaltres, per persones que no coneixia, a les que estava protegint fent aquest treball antifeixista, i molta gent es va quedar, bueno, jo conec a molta gent de la meva època, dels anys 90, que va desaparèixer pel clima de tensió, pel clima de violència, pel clima de terror. Evidentment que hi havia por. Com no anava a haver por? Tios, érem uns crios, érem uns xavals de 16, 17, 18 anys i teníem unes bèsties davant que anaven amb navalles, anaven a matar-nos directament. Clar que teníem por, però al final era una qüestió de supervivència, no? És a dir, què fem? Esperem aquí a que vinguen? I a poc és cert que la història està acompanyada pels moviments socials. Per què? Perquè l'antifeixisme no és un moviment en si que no té res més, és a dir, l'antifeixisme està format normalment, habitualment, per gent que ve de moltes altres lluites, i l'antifeixisme és com un consens que en un moment determinat s'articula per a donar resposta a una situació en concret on te va la vida, no? O, evidentment, no és el mateix abans que ara estem en un altre plànol, no? No vol dir que siga menys perillós, òbviament, no? Perquè abans te fotien pallisses, ara t'escriuen el BOE, no? És a dir, són coses que la perillositat doncs, es pot mesurar depèn de com, no? Però efectivament hi ha molts escenaris distints que s'han anat superant. També l'extrema dreta ha evolucionat. És a dir, de fet, al llibre el que faig és traçar dues històries paral·leles, la història de l'antifeixisme, però contra què s'enfrontava aquest antifeixisme. No es combatia igual als grups nazis que fotien pallisses que a un partit polític amb 67 regidors com fou Plataforma per Catalunya. No es podia combatre igual. No es pot combatre una colla de nazis que venen aquí a matar-nos a tots a punyalades amb una batucada. Tampoc es pot anar a rebentar el Congrés dels Diputats i agafar els polítics del coll, no? És a dir, són estratègies, moments, llenguatges diferents, no? Per això Unitat contra el Feixisme i el Racisme articula moltes respostes distintes per diferents situacions amb molts actors diferents. Per què? Doncs perquè si alguna cosa la militància ens ha ensenyat també és que no hi ha una fórmula màgica. És a dir, necessites molts aliats, necessites moltes vegades molta humilitat, no? Per a renunciar. Més que renunciar sona que dius, no, mira, el que vulguis, no? No, és a dir, tens un consens de mínims, òbviament, no? Però hi ha vegades que, ostres, i aquí al llibre està recollit, no? Com moltes vegades dius, ostres, doncs te toca ajuntar-te amb això, te toca rebaixar una mica el discurs, i tu cada vegada que fas una campanya contra el feixisme has d'explicar que el capitalisme, que tal, fer una declaració d'intencions i reproduir a Copròtin o tal, doncs, òbviament, jo crec que moltes de les persones que pateixen a l'extrema dreta
doncs diran, què m'estàs contant? No? És a dir, jo tinc un problema que és que esta penya m'està assetjant o que m'està passant això o què tal. És a dir, n'hi ha molts llenguatges, moltes maneres de treballar i per això la intenció una mica d'aquest llibre és que cadascú buscara la seva manera de participar-hi. És molt important, per exemple, la feina que fa la gent que treballa a l'educació avui dia. Evidentment, clar que és important, no, és vital. És a dir, els professors i les professores avui dia són, jo diria que una de les puntes de llança d'aquesta lluita, perquè l'extrema dreta ha apostat molt pels joves, no? I saben que estan conquerint una part del sentit comú de la joventut, presentant-se com políticament incorrectes, com irreverents, com tal, no? I aquí fa molta falta, no?, que hi hagi gent preparada que desmunti tots aquests discursos i totes aquestes estratègies que té l'extrema dreta per arribar a la gent jove, no?, que al cap i a la fi és el seu objectiu, és guanyar el consens i guanyar el sentit comú, no? I comença per la joventut, òbviament, perquè saben que aquí tenen una part guanyada, no? Ho ha explicat el Jaume abans també, que hi havia, que moltes vegades no era la colla que estava més polititzada, a lo millor la que s'enfrontava a l'extrema dreta, a vegades era la penya que la patia, és a dir, els grups de raperos, no?, per exemple aquí, però és que a Madrid, per exemple, em vaig trobar amb una història molt curiosa que jo desconeixia absolutament, i eren una colla de xavals d'origen guineà que vivien a les afores a l'extraradi de Madrid, a Torrejón, als pobles que estan per allà, i alguns d'ells molt aficionats al hip-hop, a l'skate, al graffiti, a tota aquesta cultura urbana de finals dels 80, principis dels 90, i que casualment alguns d'ells eren militars, no?, i anaven a una discoteca que hi havia, no recordo, a Fuenlabrada, em sembla que fou, on estava a prop la base militar de Torrejón d'Ardoz, no? La base militar de Torrejón era utilitzada també per soldats nord-americans, no? Perquè Espanya ja sabeu que és una colònia, no? Per tant, també. No? Llavors, què passa? Doncs que molts soldats yanquis eren negres també, i eren negres de classe treballadora, i també eren raperos, i també eren hip-hoperos, i també eren antifas, alguns d'ells, i portaven fanzines dels Panteres Negres, d'Angela Davis, de Malcolm X, etc. No? Què passa? Que els xavals negres de Madrid doncs, començaren a fer-se col·legues, a intercanviar música, a intercanviar fanzines, material i tal, i què van fer els d'aquí? Van dir, hòstia, tenim un problema amb una colla de nazis que està fotent païsses a la gent negra d'aquí, de la zona i tal. Què fem? Doncs ens organitzem i anem a per ells, directament. No? Llavors és la història dels Color Power, per exemple, que és un col·lectiu de hip-hop d'allà de Madrid, que comença a juntar-se i comença a anar directament a per els nazis, directament. És a dir, clar, els nazis el xoc que tenien de veure a tipus negres de 2 metres de la brigada paracaidista, saps? Allà de sobte hi ha una foto, aquí el llibre té unes quantes fotos, hi ha una foto, és la foto més amable que he trobat d'ells. Les altres són censurables, absolutament censurables. És a dir, gent que no tenia connexió amb els moviments socials, amb els col·lectius antifes i tal, que comença a entrar en contacte aquí. És a dir, quan comença a dir, hòstia, que hi ha una penya a Madrid que són del Sharp, que també està fotent canya als nazis, o hi ha una penya no sé què, que hi ha... I aquí és quan comencen a juntar-se gent, els raperos, els heavies, els antifes, els ocupes, els Sharps, els no sé què, i comencen a donar-se sinergies espontànies, absolutament. Per què? Doncs perquè tots patien la violència de l'extrema dreta. I aquí acaben confluint gent de diferents àmbits que no es coneixia, que no tenien ni tan sols aficions en comú, però m'ho explicava un dels xavals, xavals que té ja quasi 50 tacos, dels Color Power, que em deia, no, és que agafàvem un cercanías des de Fuenlabrada a Madrid Centro i érem 200. Heavies, punkis, skaters, pelaos, no sé què, tal. Clar, arribàvem a Moncloa o a Argüelles i tal, i els nazis tiraven a córrer, saps? I eren anècdotes, són anècdotes, ja sé que és una batallita, però són anècdotes que també n'hi ha moltes d'aquestes, no?, al llarg de tota la història, que són curioses, no? Dius, hòstia, van coincidir que tenien tots un problema, no?, en comú, no?, i que les autoritats no estaven fent absolutament res, no? I bueno, evidentment, els anys 90 tenen un pes
important perquè és els anys de plom, és la impunitat absoluta i com comença a gestar-se tot, no? Com comença a gestar-se aquesta resposta que acaba sent, com explica un company de l'ESBAF Madrid, no? Que apareix al llibre, que diu «Fuimos una apisonadora», literal, no? És a dir, van fer d'apisonadora per Madrid, no? Quan es van prendre en sèrio que havia que treure aquesta gent dels carrers. I ho van aconseguir, no? I a Madrid, a Castelló de la Plana, a Màlaga van estar ahir, ja veureu els casos, perquè els casos estan executats des del principi fins al final d'una repressió brutal. Muntatges policials, no ho dic jo perquè tingues simpatia de que són muntatges policials, és que els casos acaben sent tirats per terra pel propi jutge. És a dir, aquí què m'estàs contant, senyor de la Brigada d'Informació? Porque esto es un caldo de col lombarda, que esto no es un explosivo, ¿no? O que esto es un libro de Benedetti, no es un manual para fabricar explosivos, ¿no? Es real lo que acaba de dir, és a dir, està aquí documentat. És a dir, són casos d'una impunitat brutal per a l'extrema dreta i una contundència desmesurada contra els que li plantaven cara, no? Els col·lectius anarquistes, antifes, etc. No? Hi ha molts d'aquests casos explicats inclús per a alguns dels seus protagonistes. No? El mateix que van viure, o una cosa molt semblant del que van viure a València l'any 93 amb l'assassinat de Guillem Agulló i el que va vindre després amb el judici, amb la campanya d'intoxicació mediàtica dels mitjans de comunicació, que si teniu oportunitat i no l'heu vist encara us recomano veure la pel·lícula L'amor de Guillem, que explica molt bé quin paper va jugar les institucions i els mitjans de comunicació, és brutal. Però és que va passar exactament el mateix a Madrid 20 anys després, 15 anys després, l'assassinat de Carlos Palomino. L'assassinat de Carlos Palomino era també un jove militant, un jove de 16 anys, assassinat mentre es dirigia a protestar contra una manifestació nazi, racista, en un barri d'alta població nouvinguda. No? La premsa va jugar un paper nefast, és a dir, està documentat i està, a més, era més accessible perquè hi havia internet, per tant és molt fàcil rescatar la informació que hi havia aleshores. Però el cas de Carlos, a mi, a banda que em va recordar molt el de Guillem, el que havíem viscut a València 15 anys abans, també serveix molt bé per explicar com, de fet, el capítol es diu El dol a través de la militància, és a dir, com d'un fet traumàtic, absolutament traumàtic, és a dir, que te maten a un company davant de tu, no? I que damunt la policia t'apallissa amb un xaval mort, no? Davant, com la gent militant, gent molt jove, estem parlant de que Carlos tenia 16 anys, és a dir, gent que tenia entre 15 i 20 anys, s'organitza i comença a reciclar tota aquesta ràbia, aquest trauma, no? En més militància, més activisme. Per què? Doncs perquè era el mes de novembre i a Madrid el mes de novembre és un mes calent. No? Hi ha moltes convocatòries de l'extrema dreta però també de l'antifeixisme. Hi havia unes jornades antifeixistes aquells dies, els nazis havien convocat diverses protestes aquells dies que delegació de govern no va prohibir després de l'assassinat de Carlos Palomino i en canvi va prohibir les manifestacions antifeixistes. És a dir, com, malgrat això i malgrat tot aquest context desfavorable absolutament, els antifeixistes madrilenys es van tirar endavant i van aconseguir passar per damunt de tota aquesta situació de la manera en la que van poder, òbviament. Al capítol hi ha dues persones militants que expliquen quina va ser aquesta manera de procedir amb un fet així de traumàtic, però també, sobretot, a mi el que m'interessava també fer servir aquest cas com a exemple del paper dels mitjans de comunicació. És tremendo. Pot ser el de Guillem ens queda lluny, perquè fa 30 anys, no? Però és que això fa no res, fa 15 anys, no? És a dir, és més recent, no? Amb periodistes i mitjans que continuen en actiu, no? És a dir, com aquests relats continuen sent exactament els mateixos que quan el de Guillem, que quan altres casos. No? I a més aquí hi ha un capítol que jo l'he volgut dedicar, un capítol exclusivament a una de les coses que va passar quan mataren a Carlos. No? No sé si recordeu un programa infame que es deia Diario D, que va fer Diari d'un Esquín a finals dels 90 i va fer després un intent amb el tema de l'antiglobalització, que encara me'n recorde, que va fer un intent, que era Javier Nart, per cert, el presentador, bueno, era Mercedes Milà, però el de l'antiglobalització, ho dic perquè jo estava a Praga,
Sí, es va infiltrar allà en una casa ocupa i no sé què, bueno, lamentable no, lo següent, no? Va ser patètic el programa. No? Però van voler fer un diari D sobre el cas de Carlos, no? I van anar a la mare de Carlos, a la Mavi, a explicar-li que ells el que volien era ajudar-la a que el cas arribés a bon port als tribunals, no? Perquè ells anaven a explicar el cas i a explicar lo malos que eren els nazis i doncs el drama d'haver perdut un fill, etc. Clar, la mare el que volia era que l'assassí anés a presó. I la mare sí que és cert que donava rodes de premsa, parlava amb la premsa i tal. Els antifeixistes sempre havien sigut molt reticents en molts casos, no? De parlar amb els mitjans i tal, però evidentment la mare era la que marcava d'alguna manera quina seria la manera de procedir, perquè era la mare la que havia perdut un fill. No? Malgrat les advertències o tal, es va decidir que anàvem endavant, que s'anava endavant amb el programa, i bueno, el programa es va titular Los extremos se odian. ¿Vale? L'entrevista a Mavi, que és la mare de Carlos, dura res, pocs minuts, ¿vale? Els antifeixistes apareixen al documental en càmera oculta, en un concert, en una casa ocupa, bueno, d'aquella manera, com vos podeu imaginar, i els nazis apareixen al documental entrevistats amb Mercedes Milà, molt preocupats perquè els antifeixistes són molt violents i els han pegat. No? I aquest era el programa, que li havien promès a la mare de Carlos que l'anava a ajudar, no? I era absolutament demencial, no el següent. No contents amb això, i aquí hi ha la carta que escriu la Mavi quan veu el documental i pregunta ¿dónde está mi entrevista? ¿No? Perquè ja va estar hores allà, no? I amb el dolor, no? d'haver perdut un fill. No? I la Mavi escriu una carta a la cadena i diu ¿dónde está mi entrevista? I explica com ha vist ella el programa. No contents amb això, uns periodistes decideixen fer un altre programa d'investigació sobre l'antifeixisme. Per què? Doncs perquè en aquell moment, el pas que va des de l'assassinat de Carlos fins al judici, 2-3 anys, l'antifeixisme no para. És a dir, l'antifeixisme, a banda de que arrasa amb els nazis a Madrid, és a dir, efectivament, la pisonadora de la que parlàvem abans és real, és a dir, els arracona absolutament i els nazis van amb molta por per Madrid, doncs, clar, això crida l'atenció i decideixen uns periodistes posar-se a càmera oculta i començar a entrar a centres socials, assemblees, etc. No? Amb la mala fortuna que els pillen. No? En una xerrada els pillen i els antifeixistes els treuen la càmera, se queden les cintes i els fan marxar. No? Quan revisen totes les imatges que s'havien gravat, que havien sigut a Guadalajara i a Madrid, en centres socials, en xerrades i tal, diuen, ostres, que aquí no hi ha res. És a dir, a més era en brut, no? És a dir, en brut què vol dir? Que estava gravant tota l'estona, no estava editat. És a dir, estaven els dos periodistes, un tio i una tia, xerrant, no? De tal, no sé què, ahora vamos aquí, ahora me va a poner el palestino ahí para disimular y para aparentar que soy uno de ellos, no? Això, supercutre, no? O sea, molt i fent preguntes molt ridícules, no? Estan allà al bar i preguntant, entonces aquí os pegáis, i no sé què, i la gent diu, tu què m'estàs contant? No, preguntes ridícules, absolutament, no? Però està molt bé veure-ho, no? Què fan els antifeixistes? Diuen, bueno, pues res, esto es lo que volien, pues esto es lo que tendrán. Decideixen publicar les imatges en brut, en internet. És a dir, tota la gravació que havien fet els periodistes infiltrats està penjada a la xarxa. La podeu veure, està aquí, enllaçada, se diu alarma social com se crea. Han tapat les cares, òbviament. I hi ha una frase molt significativa dels dos periodistes que estan infiltrats en un moment, quan van cap al cotxe, que van d'un lloc a un altre, buscant allà on estan estos peligrosos antifascistes, que un d'ells li diu a l'altre, diu, joder, tío, basta ya de hablar con los más enrollados del planeta. Y el altre diu, joder, pues si son buenos chavales, pues son buenos chavales. ¿No? I això era el peligroso grupo que estaven investigant. Jo relate tot el succés, no? I he vist les imatges i tot això, però este és el nivell, no? Este era el nivell i és el nivell encara avui, no? Malauradament. No? Però, efectivament, com no és només bregar amb els nazis, no? I amb tot això, sinó és bregar també amb les institucions que passen de tu o te criminalitzen, la policia, òbviament, que te fa la vida impossible, i els mitjans de comunicació que contribueixen a que sigues tu el malo de la pel·lícula. No?
I això es veu al llarg de tot el llibre perquè és una constant, des del principi fins al final. No? I a més contat per molts dels testimonis. No? He intentat també explicar alguns casos que d'alguna manera són tangencials, no? El tema de la música, el paper de la música en el tema de l'antifeixisme i dels moviments socials. No? Pues hi ha entrevistes a Fermín Muguruza, a Los Chicos del Maíz, a Ana Vivanch, per exemple, que fou membre també dels Color Power, del grup este de Fuenlabrada de hip-hoperos, i que fou la que va crear el primer segell de hip-hop a l'estat espanyol, liderat per una dona a Madrid, no? I, per exemple, paper de hip-hop en els anys 90, no? En lletres de los Poetas Violentos, per exemple, el Club de los Poetas Violentos, un grup mític de hip-hop, que deia com era? El bal se baila agarrado con un nazi, no? I les lletres parlaven de fotre's d'hostis amb els nazis directament, els raperos als anys 90. No? És a dir, era un problema que estava ahí i que la cultura popular, a més, ho recollia, en les cançons, en tot. No? I, per tant, la música jo crec que és important. És important també el context, no només dels moviments socials, sinó el context polític, l'antiglobalització, el tema d'ETA, el tema de les lluites que hi havia en altres països, parle d'Alemanya, parle d'Anglaterra, del que fou Rock Against Racism, per exemple, i parle de coses que d'alguna manera travessaven el moviment. No? I això per exemple, el tema d'ETA va ser una constant, no? De que t'acusaren de proetarra a la mínima, no? I la por que tenia la gent dels moviments socials de que qualsevol cosa era susceptible de que hagués sigut entrenat en Harrai allà, i, no? Els cachorros de Harrai i tot això, que era una cosa que s'aprofitava molt per a criminalitzar qualsevol moviment social de l'esquerra radical més enllà d'Euskadi, no? I podies estar en contra absolutament de la lluita armada i és igual, no? Però tu ja entraves en el paquet. No? Però tot això està interessant també veure-ho en perspectiva. Òbviament això no ho hagués escrit fa 10 anys, no? Perquè ara es pot parlar amb més tranquil·litat del tema, no? Però fa un temps no era possible parlar d'aquestes coses amb certa tranquil·litat. No? Però és interessant, no? Aquests debats també sobre el tema dels temes de la violència, del terrorisme, etc. No? Eren uns debats interessants que també hi havia dintre dels moviments. No? Casos repressius molt bèsties que he explicat abans, però per exemple el cas de Vallecas, no? Que jo descobrim Madrid a poc, no? Conforme estic més vinculat allà, doncs també m'he adonat, no? Del que significa la capital, no? De l'estat espanyol, on hi ha tot, on està absolutament tot, no? La Casa Reial, el govern, totes les institucions, tot el cap militar, tot el cap policials, és a dir, es nota, jo us ho dic que es nota el tema de Madrid, no? I en quant a control. I, per exemple, un dels casos que va marcar molt estos últims anys fou el cas d'Alfon, no? D'un xaval que era antifeixista també, no? I que va patir també un cas de repressió molt bèstia i que jo he volgut recollir en el llibre, parla també i la seva història i la història que acompanya, perquè és la història de molta gent de Vallecas, no? Que també m'ha volgut explicar el que han viscut ells allà, amb els temes de les vagues, els temes de les lluites socials, les lluites veïnals, doncs també em semblava molt interessant, no? Com se vinculen totes aquestes lluites, no? I com, per exemple, amb el cas de la solidaritat que es mostra en casos així, per a mi és vital, és a dir, el llibre està travessat per casos on gràcies a la solidaritat de la gent tot això ha continuat i és possible. No? És a dir, com, per exemple, una cosa que no he explicat amb el cas de Carlos, no? Quan comença a passar tot això de la criminalització, els antifeixistes comencen a dir no, a partir d'ara anem a donar les rodes de premsa a cara descoberta i a donar la cara i a dir si estem nosaltres no tenim res de que avergonyir-nos. No només això, sinó que arriba un moment en què són les mares dels antifeixistes els que diuen no, espera't, vaig a seure jo aquí a la taula i jo vaig a donar la roda de premsa i vaig a dir que jo també sóc antifeixista, que sóc la mare dels antifeixistes als que està matxacant els mitjans de comunicació i he de dir que estic orgullosa dels meus fills, no? I de les meves filles. No? I el pas endavant que fan les mares, per exemple, a Madrid, en aquest context, em sembla brutal. No? I explicar tot això també és molt interessant per gent que no coneix d'alguna manera el que són els moviments socials o el que hi ha a dintre, no? De tot això. No? I a mi em semblava molt, molt interessant. Evidentment, com deia, l'extrema dreta evoluciona. No? Si en els anys 90
calaven foc a les persones sense sostre, l'any 2015 arriben a entendre que és millor donar-los un entrepà, no? Que és el que va fer Casal Tramuntana aquí a Barcelona, el que va fer Hogar Social Madrid, el que va fer Espanya 2000 a València, no? Això dels bancs d'aliments, no? Per a, evidentment, blancos i espanyoles, no per a tots els veïns i veïnes en situació precària, sinó només amb DNI espanyol. No? Què fa l'antifeixisme davant d'això? No? Clar, sí, instintivament dius, no, anem allà i rebentem la paradeta. Ja, però és que la premsa va començar a fer una campanya brutal de blanqueig de l'extrema dreta de, no, los solidarios, la solidaridad, sí, son un poco nazis, pero bueno, dan de comer, esto está bien, tal, no sé cuántos, tal, etcétera, ¿no? És interessant perquè primera entrevista a un periodista que va fer una d'aquestes notícies, no? Del Mundo, de fet, que li diu, bueno, com vau plantejar això en redacció? No estàu fent propaganda? I m'explica ell també un poc com ho va viure, no? I diu, hòstia, pues jo, mira, tenim molts dubtes, però vam fer això, però tal, no? I a mi aquesta entrevista pues, me sembla interessant, no? Que ho explica un propi periodista del Mundo, no? Com va decidir fer aquesta entrevista i per què i què pensa després, no? De tot això, no? I què fa l'antifeixisme davant de tot això? Doncs comença a canviar d'estratègia. Comença a organitzar-se per barris, comença a fer campanya d'informació, de difusió, campanya d'explicar als veïns i les veïnes que aquesta penya que recull aliments a la porta del súper no són manites de la caritat, és a dir, que són nazis. I com aquesta campanya, com aquestes campanyes comencen a canviar. Els nazis també, òbviament, no? Els surt molt més rendible canviar d'estratègia. Per què? Doncs perquè el carrer l'estaven perdent. L'estaven perdent gràcies aquí, als antifeixistes. És a dir, gràcies a que els antifeixistes estan al carrer i no els passen ni una, els nazis diuen, bueno, pues anem a vestir-se de corderitos i anem a repartir bocatas. No? I aquí és quan, evidentment, l'antifeixisme ha de tirar d'imaginació i anar a la contra. No? I, evidentment, el tema del futbol està. Jo no soc futbolero, però entenc que és un fenomen de masses i que és un fenomen on hi ha política. Vulguis o no, la política està. I el que m'explicava el Carles Vinyas, de les persones més documentades sobre el tema, no? I amb el tema del futbol, a més, que jo parlo amb ell al llibre, no? I parlem sobre el tema del futbol, i és així, és a dir, o estan ells o estan els altres, és a dir, no hi ha mitges tintes, no hi ha territori neutre, no? Sempre hi ha alguna cosa, no? En alguna grada, no? I entrevista a la gent de Bucaneros, del Rayo Vallecano, entrevista a la gent de Riazor Blues, a qui van matar a un company, us ho recorde, al Jimmy, un cas que s'ha arxivat, és a dir, malgrat haver imatges, malgrat haver detinguts, ha quedat impune, arxivat, malgrat haver testimonis que assenyalen que tal persona, una exparella d'un dels assassins, que va dir, no, jo l'he escoltat dient que ell fou qui el va matar. El jutge considera que no hi ha proves suficients, i el cas està impune, repetisc, una persona apallissada i llançada al riu Manzanares, gravat en vídeo, està gravat en vídeo, i un cas impune. La gent de Riazor Blues parla també d'aquell cas, la gent de Bucaneros parla també de com són ells els primers que reben una sanció en la llei del racisme a l'esport per cridar puto nazi a un jugador de futbol. És a dir, no per tirar-li un plàtan a un jugador negre com feien els nazis o per fer el símbol del mono, no, als antifeixistes. La llei contra el racisme en l'esport, és que té conya la història, i s'aplica als antifeixistes. I després, òbviament, abans de l'arribada de Vox hi ha el capítol de Catalunya, perquè em sembla que el procés i tot el que fou l'1 d'octubre era interessant recollir-ho, i recollir què va passar després amb tota la campanya d'aquesta colla d'arrancallassos, de les brigades de neteja i tal, i quin tractament mediàtic van tenir, que és molt interessant, tot això a través de cròniques i investigacions de La Directa, del Jordi Borràs i d'altra penya que va estar darrere documentant dient aquesta penya que està sortint a la tele de no, somos unos pobres constitucionalistas preocupados por el malestar y de la gente esta que está... que ya en las familias ni se hablan y tal, pues son una pandilla de nazis, no? Els nazis de tota la vida, no? Que es dedicaven a anar per allà pels pobles a treure la propaganda i tal. Explica tot això, explica també com tot això alimenta també un relat de consens des de l'espanyolisme que aconsegueix sumar a gent que no es considera o que no és d'extrema dreta, però sí que entra en el a por ellos, sí que entra en l'equidistància, sí que entra en certes postures que després ha rendibilitzat l'extrema dreta.
el cas de Societat Civil Catalana, per exemple, no? I com gestada i creada per feixistes i ultres, no? I ahí tenies el PSOE, tenies al Paco Frutos en una mani, etc. No? És a dir, com aquesta transversalitat de l'espanyolisme arriba també a convèncer a una part de gent que no es considera d'extrema dreta però que està allà. Com també explica la a poc aparició i creixement relatiu de l'extrema dreta independentista, perquè és una cosa que existeix i que se n'ha de parlar i que no és única i exclusivament unes sigles, és també un discurs, és també un llenguatge, és també... Jo vaig fer una prova, ho explica aquí. Jo vaig agafar el programa de Vox i el vaig traduir al català i el vaig posar a Twitter en un debat que hi havia allà sobre, dins del món indepe, hi havia un debat allà sobre el tema de la immigració i tal, no sé què, i vaig dir, a veure, traduïsc el d'això de Vox i el penja en català. Diu, i què us sembla això, tal? Bueno, 80% a favor. 80% a favor. Vale? I quan vas dir, doncs mira, és el programa de Vox. No, ells són uns feixistes, nosaltres no. O sigui, si dius el mateix, col·legui, saps? I explicar d'alguna manera que el feixisme porta qualsevol bandera. El feixisme parla totes les llengües del món. És a dir, que si l'independentisme no n'és conscient i no fa introspecció i neteja, ara són 4. D'aquí 10 anys parlem. Jo espero equivocar-me, però és que estic veient com s'està banalitzant, com està creixent, com n'hi ha discursos i amb tota la frustració que ha generat el procés i tot el que podem discutir sobre el tema, que bueno, donaria per a 50 llibres, no? Però efectivament hi ha gent que se n'està aprofitant de tot això, no? I està reciclant tot aquest malestar en un discurs absolutament allunyat de la realitat i antipolític, comprant marcs de... Bueno, vau veure la polèmica de fa 4 dies de que els nens que havien nascut a Catalunya es deien Mohamed i no sé què. És a dir, hòstia, mare de Déu, senyor, no sé. És a dir, aquest debat no va ser a Múrcia, va ser a Catalunya. És a dir, bueno, recordeu que el primer partit que va tindre èxit a Espanya, a l'estat espanyol, després de Blas Piñar, fou Plataforma per Catalunya. No ho oblideu. I a Plataforma per Catalunya, quan va treure 67 regidors, no els van votar espanyolistes única i exclusivament. Per què? Perquè Anglada, en l'any 2011, no parlava ni d'Espanya ni de Catalunya. Anglada només parlava de primeres de casa i no a l'islam. Amb aquestes 2 frases va aconseguir 67 regidors. I recordeu que va néixer a Vic, no a Terrassa, no a l'Hospitalet del Llobregat, a Vic. És a dir, clar que hi ha un sentiment i un prejudici racista, classista, masclista, que és transversal, que va més enllà, no? I que també parla català, no? Malauradament. No? Per tant, això també crec que valia la pena explicar-ho. No? I evidentment quan arriba Vox a les institucions, no? La sorpresa en les jaunes. No? Pues sí, arriba Vox, entrevista, és cert que entrevista alguns polítics, un d'ells en actiu, l'altre no. Si voleu, doncs ho cotillegeu per allà, que han estat a les institucions i que expliquen què és conviure amb les institucions, amb un partit d'extrema dreta o amb 50 energúmens a la porta de casa teva tots els dies. No? I que tu, malgrat ser part del govern, no passa res. No? I aquesta reflexió està interessant, no? Inclús la reflexió de si val la pena estar allà, si no, si la política institucional i els moviments socials es donen d'hòsties o no. Sí, és a dir, aquesta reflexió també m'interessava i crec que és important sense jutjar, és a dir, jo pregunta-resposta, és a dir, aquí vull dir, les conclusions són vostres, és a dir, jo he volgut també veure aquesta visió des de les institucions, no? És a dir, i tu des d'aquí com ho veus i creus que val la pena, que no, que tal, és a dir, a mi este debat també m'interessava. No? I després ja, d'alguna manera, els últims capítols sí que intente posar en valor coses que jo penso que actualment són imprescindibles per entendre la lluita antifeixista. Un són els moviments de barri, penso que són fonamentals,
allà on hi ha un barri organitzat, un barri que es cuida, uns veïns i unes veïnes que es cuiden entre elles i entre ells, que aturen desnonaments, que fan xarxa, que tenen ateneus, casals, ofereixen alternatives, l'extrema dreta li costa molt entrar. Per què? Doncs perquè l'extrema dreta, quan hi ha conflictivitat, quan no hi ha teixit associatiu, arriba i li tira la culpa al Mohamed, al veí equatorià, al no sé qui, a las feministas que se llevan todo el dinero y aquí el meu barri esto es una mierda, etcétera, etcétera, etcétera. No? Per tant, els moviments socials que hi ha als barris, que treballen a peu de carrer, que teixeixen alternatives, xarxa, això és un mur de contenció contra l'extrema dreta brutal. I és una cosa que jo volc posar en valor entrevistant a gent de l'Obrera de Sabadell, de València, de Madrid, etc., de projectes que efectivament fan de fre a l'extrema dreta, com també fa de fre tot l'impuls del feminisme i del col·lectiu LGTBI actual. I a més, en aquest punt, a mi em sembla molt interessant les reflexions, entrevistant a una col·lega, que a més ella era de les grans, jo ho explico al primer capítol, jo vaig començar una mica a socialitzar també amb el tema a una casa ocupada de València, al Casal Popular, i allà hi havia col·lectius diversos, entre ells un col·lectiu feminista, que es deia Dones Esmussades, i que era el nucli de l'Assemblea Antifeixista de València. De fet, eren les dones de Dones Esmussades les dinamitzadores. I jo no havia caigut, però és que entrevistant a l'Eva, que és una de les persones que formava part de la Plataforma Antifeixista de València i del col·lectiu feminista, hòstia, és cert, tu. És que parlaven ja en termes que avui dia són mainstream. És a dir, per exemple, obligaven als tios del col·lectiu a fer un grup d'homes per parlar sobre la masculinitat. Any 1993, no 2023 amb un ministeri d'igualtat, no. En una casa ocupa en l'any 93. És a dir, hòstia, estàvem avançats allà, en un nucli quatre punquis allà fent coses que avui dia són el més normal del món, i inclús que ja, entre comilles, però bueno, m'enteneu, no? I per exemple, com també revisaven els textos dels fanzins per a que no hi hagués llenguatge masclista. Això ho feia també Lucha Autònoma a Madrid, que repartíem, de fet reproduïsc un pamflet que se repartia a les manis, que deies, no grites puta, maricón i no sé què, perquè este lenguaje sexista, no sé quantos, no sé què. S'estava fent pedagogia dintre del propi moviment. Per què? Doncs perquè ningú ens havia ensenyat, perquè apreníem nosaltres, a la nostra manera, i hi havia aquest treball i aquesta deconstrucció d'estos prejudicis que venien de fàbrica, d'alguna manera, però era una qüestió estructural. Doncs ja hi havia gent en l'any 90, 91, 92, que estava preocupat per això. I a mi em sembla superinteressant tot això, i com hem arribat fins avui dia. Després, un altre dels últims capítols és de l'antirracisme. Per què? Doncs perquè l'antirracisme... Penseu que l'estat espanyol no era un país de rebuda de migració fins a ben entrats els 90. És a dir, hi havia més espanyols fora que migrants a dintre de l'estat espanyol. És a dir, la immigració era interna. Hi havia a Barcelona, a Madrid, a València i tal, però no era molt habitual, la immigració fins a meitat dels 90. Clar, què passava fins aleshores? Doncs que massa vegades eren les ONGs o els col·lectius antifes i tal, és a dir, persones blanques, les que parlaven en nom dels col·lectius de persones migrants, racialitzades, etc. Què passa? Doncs que ja hi ha una nova generació de gent que ha nascut aquí o de gent que s'ha criat aquí i que ja té veu i que ja està empoderada i ja té col·lectius i que ja te diu, escolta, ja no fa falta, ja parlo jo per mi. I com es reflexiona sobre quines són les sinergies que han hagut i que no han hagut entre antifeixisme i antirracisme al llarg de tots aquests anys. En positiu, òbviament, i com totes aquestes coses se poden millorar i se poden entrellaçar. I fan una reflexió molt interessant, entrevista a 4 activistes, la Paula Guerra, que és xilena, el Moja Gueredou, que ell és de Huesca, però és negre, i és de família de Ghana, el Josep Ulet, que és rifeny i que viu a Madrid, també, i el Demetrio Gómez, que és gitano, i LGTBI. I a més, aquestes interseccions, la interseccionalitat de lluites, com també moltes vegades fan aquestes aliances que són fonamentals en aquestes lluites. Per tant,
me semblava molt interessant que hi hagués diferents punts de vista, no? Més enllà de les batalletes, no? que evidentment travessen tot el llibre. I al final, òbviament, he de parlar de memòria històrica. És cert que la memòria històrica està molt ben documentada, no? Hi ha molts autors brillants, hi ha molt de treball memorialístic que per a mi és imprescindible i que gràcies a tota aquesta feina de tota aquesta gent, doncs, molts de nosaltres també tenim més consciència encara, no? I molta altra gent ha pogut sanar ferides, no del tot, però en gran part. Entrevista a dues persones ben documentades sobre el tema, al Carlos Hernández, no? Que ha escrit el llibre dels espanyols a Mauthausen i dels camps de concentració de Franco, i entrevista a l'Olga Rodríguez, que és periodista i que ha documentat molt també el tema de la memòria històrica, i em semblava molt interessant aquest enllaç entre la memòria i el present, no? Com no s'explica l'antifeixisme nostre sense parlar dels nostres avis, dels nostres pares i de tota aquesta línia temporal, no? Que d'alguna manera semblava que s'havia trencat en els anys 80, no? De, bueno, ja està fet, vinga. I per això deia que ens sentíem sols als anys 90. Per què? Doncs perquè s'havia mort el dictador, s'havia apaciguado un poquito la situació, però no. N'hi havia una nova generació de nazis també, que no havia viscut el franquisme ni la transició i que estaven mirant a Europa més que a Espanya. Estaven mirant a los nazis alemanes, als anglesos, i volien canya. I això és el que es va tocar bregar a nosaltres, no? I ja per acabar dir que, malgrat que és una història atravessada per situacions molt fotudes, per molta repressió, molta violència, molts casos que t'indignen al llarg de tot el llibre. És cert que jo inclús llegint-lo, 1000 vegades que l'he llegit, hòstia, encara te fa ràbia, encara te fa pena, encara, saps, te encull el cor, no? Però hi ha una cosa més important, que crec jo, i és tota la història bonica que hi ha darrere de tot això, que és tota aquesta gent que estava ahí combatent-los i no tenia per què. És a dir, per què se jugaven la vida, els xavals aquí a Terrassa, quan hi havia una colla de nazis, podent haver anat a sa casa tranquil·lament a veure una pel·li, o al cine, o passant del tema, o no buscar problemes i tal. Per què hi havia una gent que va dir, no, jo poso el cos aquí, jo monte això, jo monte una plataforma, jo escric un article i els denuncie, i poso el meu nom, o jo tal, o jo... Dic lo de posar el meu nom perquè jo començo a signar els meus articles fa 7 o 8 anys. Jo tinc articles de l'any 2000, 2000 i pico, en pseudònim, molts, tinc moltíssims, per por. És així, per por, òbviament, sí, perquè aquesta penya era xunga i donava por denunciar-los públicament amb el teu nom. No? Per tota aquesta gent que va posar el cos, el nom, la cara, al llarg de tots aquests anys, i tota aquesta gent que va acompanyar a la gent que patia, que rebia pallisses, que rebia amenaces, que rebia agressions, que acabava a la presó o al calabós, que quan anaven al calabós sempre hi havia algú fora que l'esperava, quan anaven a la presó sempre hi havia gent que feia campanya per treure'l, quan li fotien una pallissa sempre hi havia algú fent campanya, esperant-lo a l'hospital. Els nazis no tenen això. Els nazis van sols als judicis. Ni sos pares els acompanyen. Us ho dic així. Ho dic perquè he anat a diversos judicis. Ni els pares, ni els col·legues, ni campanyes. Campanyes sí, però per internet, saps? És a dir, evidentment que la gent que ha participat aquí està orgullosa del que fa i s'ho creu. I a més, és una cosa de la que podem presumir, és a dir, hi ha una història d'amor, de solidaritat, de tendresa, que em sembla que és la base de tota aquesta història. No? Perquè, repetisc, ningú obligava aquesta gent a fer el que va fer, a posar el cos, a posar la cara i a estar allà, i a jugar-se la vida, literalment a jugar-se la vida. I per això a mi és la història bonica que té aquest llibre, que és reconèixer a tota aquesta gent, que la gent, que els errors i els encerts són qüestió ja de cadascú, és a dir, això no xutxa ni entrona, ni glorifica, ni xutxa res, és a dir, són històries que han passat, aquí estan recollides. Jo m'agradaria que la gent que llegís el llibre que reflexionara, que cadascú se queda amb la seva impressió, que valore les coses que sí, que no, que millor, que pitjor, que tal, però és això, és memòria històrica recent, és aprendre de les coses que s'han fet, les coses que se poden fer i d'alguna manera també reconèixer la tasca de tota aquesta gent i treure una mica l'estigma de la tribu urbana, del rotllo testosterònic i tal, i dir, escolta, que això
la gent que ho ha fet i tota la gent que he entrevistat, he de dir, i estic molt content de dir-ho, que no s'arrepenteix de res, és a dir, que està orgullosa d'haver participat i ser part d'esta història. No? I per tant, se poden arrepentir d'algunes coses, evidentment com tots ens podem arrepentir d'algunes coses, però òbviament de ser part d'això ningú se n'empenedeix. No? I per això jo pense que per a mi és la base d'aquest llibre, és la història d'amor, de solidaritat, de tendresa, que hi ha més enllà de tot el drama que travessa aquestes històries. I a mi m'agradaria que si llegiu, doncs, intenteu empatitzar amb els protagonistes, que entengueu els contextos, que entengueu el per què se decideix fer això i què implica tot això, no? que això és real, és una història real, no és una novel·la. És a dir, aquestes coses passaven i aquestes coses doncs, a mi em sembla que valia la pena explicar-les. Així que si us feu amb ell, que us agrade, que us siga útil i que el feu vostre. Així que res, moltes gràcies.